Convenciment que l'educació és un dels pilars essencials per al creixement i el bon desenvolupament de la societat, la Fundació Crèdit Andorrà es va constituir amb la creació d'un programa de beques pensades per donar als joves del país la possibilitat de formar-se i fer front a l'evolució de l'economia andorrana. Es veure que la Fundació, de manera altruista, promou el desenvolupament dels joves del país. També tinc una responsabilitat, ja que tinc la sort de tenir una beca, doncs, i d'esforçar-me al màxim. Aquest màster m'ha ajudat a complementar els meus estudis i sobretot a especialitzar-me en diferents aspectes de la nutrició, com és la nutrició comunitària, i també m'ha permès de fer unes pràctiques amb el món hospitalari i tenir l'oportunitat de poder fer un projecte d'investigació amb el camp de la nutrició. La convocatòria de les beques de la Fundació Crèdit Andorrà s'obre a primers de març de cada any. Amb els inclosos aquest any han estat 173 persones les beneficiades. Des de la Fundació Crèdit Andorrà hem anat ampliant progressivament els nostres projectes amb activitats que responguin a les necessitats dels nostres joves. Cada any fem pública una convocatòria de beques destinades a estudis de postgrau a l'estranger. Una comissió d'avaluació aliena a la Fundació Crèdit Andorrà valora el projecte de cada un dels candidats. Tota la vida recordes aquell moment, sobretot el moment que et diuen que t'han donat la beca, no? Però jo diria que el punt clau de la teva vida professional molt sovint és la primera feina. Vaig fer la diplomatura en turisme a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. I la beca de Crèdit Andorrà cobreix tant les despeses d'universitat com manutenció i tot el tema de material que puguem necessitar escolar. Més de 170 joves s'han beneficiat d'una d'aquestes beques, que representa més de 4 milions d'euros en ajudes directes en la seva formació. Fruit d'aquest programa, l'any 1995 es va crear l'Associació de Becaris de la Fundació Crèdit Andorrà. Fomenta la relació entre els antics becaris i afavoreix el progrés d'Andorra des d'una vessant intel·lectual. Un dels objectius de la Fundació Crèdit Andorrà és el de participar en la construcció del present i del futur del país, estant present en el dia a dia de la societat andorrana, cuidant del nostre actiu més important, les persones. Al final, quan et donen una beca, vol dir que t'estan ajudant i vol dir que després has d'intentar complir el que t'has marcat com a objectius, no? Fundació Crèdit Andorrà. 25 anys al servei de les persones.